La policia local d'Inca disposarà de 4 nous agents de policia per incrementar els efectius en servei. També augmentaran 2 vehicles la seva flota. Bueno, avui presentant la incorporació de 2 vehicles totalment equipats per tema d'esquí de detinguts de la policia local. Són 2 cotxes que, a més, incorporen la novetat que van en GLP, en gas liquat. Això significa que aconseguirem entre un 30 i 40% d'estalvi energètic i quasi un 80% amb emissions de CO2. Con la qual, sense cap dubte, doncs, bueno, és una incorporació molt important per a la ciutat d'Inca, una inversió de 40.000 euros per vehicle i que, en el mateix temps, doncs, jo crec que el que fa és optimitzar recursos. Per una banda, s'estalvi d'aquest 40% d'energia i també doncs, un estalvi molt important en contaminació amb emissió de CO2. També hem fet la presentació de quatre incorporacions noves de 4 policies. Aquests policies vendran a complementar el cos que quedarà fixat en 50 agents disponibles i posaran remei a les mancances existents en aquests moments. Aquests policies el que venen a suplir és en els policies que tenim de baixa de llarga duració. Són policies que fa estona que estan de baixa i, clar, la plantilla se veia afectada i, per tant, han decidit augmentar i contratar aquests policies per suplir aquests altres. La ciutat d'Inca compta amb un dels índexs de seguretat ciutadana més elevat de Mallorca, gràcies a la bona feina de la policia local.